Hola, què tal? Bon dimecres. De moment el temps, les últimes hores ha estat ben tranquil i la perspectiva de les immediates hores també serà d'un temps completament estancat i calmat. Com era el cas d'ahir, aquesta imatge tranquil·la, amb aquesta lluna creixent que podia copsar la Mercè Reixac des d'Olot, n'és una bona mostra. Unes temperatures, a més, que en aquests moments s'estan enfilant una mica més que no pas ahir a aquesta hora. Hem de dir que aquesta tarda i vespre el temps seguirà sent molt tranquil, per tant, tarda i vespre de dimecres, de pocs núvols, d'absència de tempestes i, sobretot, d'unes temperatures més altes. Arribarem a fregar els 30 graus de màxim a la zona baixa del Fluvià. Ara bé, quan entri la nit, baixaran en picat les temperatures. De cara a dijous al matí, alguns núvols ja començarem a tenir a la nostra comarca. No gaire destacables, hi haurà marge per grans clarianes, però vaja, el cel completament net no el tindrem. A més, dijous a la tarda sí que els núvols creixeran amb molta més força. Torna a arribar a una zona que es diu inestable i farà formar nuvolades que acabaran deixant alguns ruixats. Sobretot al llarg de la tarda i de la zona d'Olot cap al sud, aproximadament tota la vall d'en Bas, la zona del Puig de Calm, l'àrea de la vall de Mieres, la vall de Llémena, també al sud de la Serra de Finestres, aquí és on hi haurà algun ruixat una mica més intens, amb alguna tempesta i tot. Quan més cap a l'Alta Garrotxa, núvols també que creixeran, però menys possibilitat de ruixats. En qualsevol cas, tampoc estarà tota la tarda de dijous plovent, i en els llocs on comenci a ploure sí que baixaran les temperatures. Per tant, demà, un ambient que no serà tan suau com avui. Les màximes ja quedaran 3 o 4 graus més baixes que les d'aquest dimecres i, com a molt, assolirem els 26-27 graus en el cas de Besalú, 26 cap a Olot o Sant Joan les Fonts, 25 graus de màxima a la vall de Bianya. Allà on vagi plovent, la tarda acabarà quedant fresqueta. I les mínimes estaran entre els 13 i els 16 graus a la majoria de municipis, uns 14 graus de mínima a Olot, 13 cap a la vall d'en Bas, 15 graus, per exemple, a Santa Pau. A la resta de la demarcació, dijous que portarà tempestes de tarda, sobretot a l'interior de Girona, cap al sud del Ripollès, a gran part d'Osona, les muntanyes de la Selva, també cap al Baix Empordà, ja avançada la tarda, alguna tempesta més intensa. Baixen una mica les temperatures i es reforça la tramuntana. I a casa nostra, i també molt important saber-ho, les festes d'altura començaran amb molta més tranquil·litat. De cara a divendres, un temps que no portarà pluges, algunes nuvolades a la tarda sí, i sobretot una davallada clara de les temperatures. El matí serà força fresquet, també el matí de dissabte, i dissabte amb una jornada bàsicament tranquil·la. Tranquil com ha estat el panorama de les últimes hores, també en d'altres indrets de Catalunya. Una imatge que ens envia la Pilar Barceló, des d'Abrera, en aquest cas, a prop de Barcelona, aquesta posta de sol ben encesa ahir a la tarda per aquests cirrus que hi van aparèixer. I per últim, tampoc s'ha salvat d'aquest sol l'alta muntanya, una imatge del Pedrafort que ha vist des del Moixeró, que ens envia en Jordi Rovira, també ens testimonia aquesta absència de núvols i aquesta atmosfera molt transparent. Ja diem, demà a la tarda sí que hi haurà algun patac d'aigua, sobretot al sud de la comarca.